Avui ens hem fet la foto de la candidatura, una candidatura que ja hem explicat i a més coincidint amb el 14 d'abril, el dia de la proclamació de la República, una data important per a Esquerra Republicana de Catalunya i també per Catalunya. I jo vull destacar que totes les persones que formen part d'aquesta candidatura reuneixen aquests valors republicans, aquests valors de justícia social i d'equitat, que és el que volem traslladar a la paeria. Avui el que hem escenificat és aquest obrir la paeria, reobrir aquestes portes de la paeria. Necessitem que les portes de la paeria estiguin obertes per tothom. Necessitem en aquest Ajuntament que tothom hi pugui participar d'una manera més directa en tots els àmbits de la ciutat, absolutament en tots, perquè en tots els àmbits hi tenim coses a dir. I concretament avui volíem destacar alguns punts del programa electoral sobre la crisi econòmica, una crisi que evidentment estem vivint tots i totes de manera molt directa, i algunes de les propostes que presentem al nostre programa electoral són, per exemple, la creació de clubs de feina. La nostra idea és que els diferents centres cívics de la ciutat puguin tenir un espai dedicat als més de 20.000 aturats i aturades que hi ha a la nostra ciutat, amb diferents finalitats. Evidentment ja hi ha canals com la OTG, com altres organismes i administracions que donen el servei d'atenció als aturats i aturades, però creiem que se li pot donar un valor afegit aconseguint amb aquest club de feina una manera de relacionar-se les persones que s'han quedat a l'atur, sortir de casa, que és important a nivell psicològic no quedar-se tancat a casa, i allí doncs tenir accés a internet, poder fer recerques de feina, tenir el suport d'una persona que estaria a cada centre cívic orientant i acompanyant amb aquestes persones i creant una mica de xarxa, que moltes vegades el fet de trobar-se persones en diferents situacions pot fer que a partir d'allí surtin idees, neixin projectes o els uns i els altres se puguin ajudar. Jo mai ja s'ha aventat d'aquesta cosa, a mi això no m'interessa, però tu potser t'aniria bé. I aquest espai avui actualment no existeix a la nostra ciutat. Per tant, apostem per això, que tots els centres cívics tinguin aquest espai de trobada de les persones que s'han quedat a la ciutat. Altres mesures són també bastant directes, com per exemple hem estat acostumats a sentir plans d'austeritat que no s'han concretat en quantitats importants per la paeria. Nosaltres demanem eliminar tota l'estructura gerencial, que en aquests 4 anys de mandat arriba gairebé als 4 milions d'euros, i creiem que evidentment amb aquests diners es poden fer moltes altres accions, des de que hi hagi persones treballant en aquests centres cívics o en altres espais de l'Ajuntament i de la ciutat, però realment això sí que és un estalvi comptat i sonat amb euros. No? I després un altre tema que ens preocupa, el tema dels emprenedors i emprenedores i autònoms, persones que estan tirant endavant negocis moltes vegades al límit d'aguantar-los o de caure o de no caure, i creiem que a sobre de les dificultats que ja existeixen en el dia a dia del funcionament d'aquestes empreses, moltes vegades ens hi compliquem més amb els tràmits, amb la paperassa, etc. Sempre s'ha parlat de la finestreta única, però no s'ha aconseguit. Nosaltres creiem que en moments com aquests s'ha de demostrar la eficàcia de l'administració a l'hora de facilitar la vida econòmica i professional de les persones que s'arrisquen i que tenen oberts els seus negocis i empreses. Per tant, aquestes són 3 de les mesures i tenim moltes altres que les anirem desgranant, acompanyats de tots els representants de la llista, que com us dic, hi ha autònoms, hi ha empresàries, hi ha gent del tercer sector, gent d'entitats cíviques i culturals de la ciutat, una llista que intenta reflectir, com no podria ser d'una altra manera, la realitat de la nostra societat, de la nostra ciutat, on hi ha no només gent d'un sector, sinó gent dels diferents àmbits de tota la vida cívica, professional i cultural de la nostra ciutat.